explicar ella. Ens han dedicat un ball, els de Country Cata, vale? Per exemple, A Beautiful Couple es diu el ball. Ens han fet el full de ball amb la traducció de la cançó i tot, en català. Moltes gràcies. Un detall, bueno, no ho explico jo perquè no els he fet cosa. Més que res expliquem aquest silenci que hi ha hagut aquí per disculpar-nos, d'acord? I ens el ballen, no? Sí, no? Ens el balleu, que el ballem. No te costis gaire perquè s'han posat cap allà i haig de girar una mica la càmera. Been on a dance with the devil. So how'd I get up on your level? You're an angel sent from heaven down to me. I'm rough around the edges. You're a snapshot of perfection. I was headed in the wrong direction. I was reckless. Now I just got one question. Why me? Out of everybody